T'has parat a pensar que si el teu infant té una infecció respiratòria, si el teu infant ha estat malalt, si el teu infant ha estat a l'hospital per una malaltia respiratòria infecciosa, tu també pots estar tenint la mateixa infecció. Pot ser, lògicament, que el teu infant tingui una bronquiolitis i tu tinguis una mena de refredat. Però si tu no et trobes bé, busca ajuda, perquè pot ser que també se't pugui ajudar i estar més bé i tenir més salut i estar en més bona forma per poder acompanyar millor el teu infant en aquell procés també difícil. Així que intentem no normalitzar com a mares i pares el fet de bueno, és que estic cansat, perquè clar, no dormo, perquè clar, això o allò, és que potser també tens una infecció i també t'has de tractar. Avui justament hem tractat a fill i mare. El fill havia estat hospitalitzat per una bronquiolitis i la mare deia que estava també com a refredada pel mateix bitxo, però el que hem trobat és que tenia molt que pulmó, cosa que la filla està més cansada i que estava, bàsicament, no estava bé. Així que, sisplau, no normalitzem el fet de sentir-nos malament i si et trobes malament, cuida't tu primer per poder cuidar millor els altres. Salut Inspirat.